Poques incidències en l'estrena del nou servei de recollida porta a porta a la Vila Closa d'Altafulla. L'equip que en fa el seguiment només ha trobat una quinzena d'infraccions que han marcat amb adhesius. D'aquesta manera, el treballador de la neteja sap quines bosses ha de recollir i quines no. Tot i que encara és d'hora per fer balanç, la diferència és evident, ja que el veïnat podia treure les escombraries barrejades fins avui. Ara es recullen dues fraccions al dia, de dilluns a dissabte. I sí que hem trobat alguna petita incidència d'alguna família que han utilitzat el cubell, alguna brossa mal seleccionada i, de moment, molts pocs casos de gent que ho hagi tret tot. Em sembla que només hem trobat un parell de casos. Per tant, en principi, avui, mirant el vehicle, has notat una gran diferència. Una de les altres novetats del porta a porta és la inclusió de nous carrers a la ruta de recollida, com el de Martí d'Ardenya o el de Dalt. D'altra banda, el veïnat valora positivament el fet que l'orgànica es reculli cada dia. Tenim l'imant a la nevera, que va molt bé, i bueno, que hi hagi orgànic cada dia, la veritat és que va molt bé, perquè l'orgànic és potser el que més es fa, i per lo demés, bueno, un dia cada cosa i ja està, cap problema. Un dels reptes del renovat porta a porta de la Vila Closa és el d'adaptar-se a les necessitats dels restauradors, ja que en temporada baixa molts només obren 3 o 4 dies a la setmana. És per això que s'ha ajustat el servei a l'activitat de cada establiment. En el moment que arribi l'estiu o fins i tot quan comença la temporada, la Setmana Santa, treballaran cada dia. I clar, si treballen cada dia, la recollida serà molt més voluminosa, això per començar, hi haurà molt més volum de recollida. I s'haurà també de veure amb certa flexibilitat, tot i que si es fa cada dia ja la flexibilitat no és tan important. El consistori farà seguiment del porta a porta aquesta setmana i la que ve. Amb les dades extretes es valorarà si cal fer alguna modificació puntual del servei.